Doncs la nostra, diguéssim, aportació a la innovació social digital és entendre que és un camí estupendo en un moment com l'actual, on és una revolució real que pot fer que les persones adquireixin, es capacitin en aquest món i puguin transformar realitats i necessitats que tenen amb el seu entorn. En concret, el que intentem és, a partir del projecte de transfabricació, apropar la fabricació digital a tota la ciutadania, en tant sigui capaç de capacitar-se i a partir de la capacitació, si es volen empoderar i transformar realitats, ho podran fer. Per nosaltres està molt vinculat al tema de la tecnologia i l'apropiació d'aquests recursos per part de la societat, per part de la ciutadania i del teixit social i productiu. Primer va començar amb el tema dels telecentres, la fabricació digital, la inclusió amb aquestes eines, però ara el que estem intentant és incidir en el tema de la millora de l'ocupació, el foment de l'emprenedoria, entesa en un sentit ampli, emprenedoria també individual i col·lectiva. Clar, definir innovació a vegades és una mica complexa, no? Perquè innovació seria com el procés de crear o generar coses noves. Actualment no sé si és tant generar coses noves, sinó connectar coses i veure diferents possibilitats. Això en l'àmbit participatiu i col·laboratiu és molt més enriquidor, perquè a més de connectar coses estàs connectant punts de vista o paradigmes, no? I més si són diferents àmbits, no? El que comentàvem abans, no? Un enginyer, un artista i un comunicador social parteixen amb punts de vista diferents. Jo entenc que la innovació social digital ahí combina l'apoderament ciutadà, o sigui, un moviment des de baix, de fer les coses d'una altra forma, més social i més democràtic, potser, i amb un component important digital. Com l'estem aplicant des de Coboy és des de l'emprenedoria i l'economia social. És, diguéssim, el nostre punt fort, on estem centralitzant gran part dels nostres esforços en treballar i potenciar una ciutadania emprenedora que busqui solucions que reverteixin el territori amb una vocació de transformació social. Però el nostre dia a dia també ens estan obrint noves maneres de fer coses, de col·laborar amb altres entitats, altres actors. I un exemple d'això és que som un dels impulsors de la xarxa d'innovació social i col·laborativa al Baix Llobregat, molt en línia del que hem parlat avui del Social Digital Innovation. I bueno, estem descobrint nous territoris de col·laboració on la innovació social justament ens serveix, o almenys ho veiem així, com un paraigües molt ampli de carregat d'oportunitats i actuacions que tinguin una incidència social. No? El principal repte que tenim actualment amb la RIS3CAT és pensar com podem articular la quadruple hèlix, és a dir, tot el que és la part d'innovació social, implicació de la ciutadania a través de la innovació social digital, en aquesta estratègia en la qual actualment estan representats els agents tradicionals de la recerca i la innovació.